posant-li cara als records, perquè hi ha gent que la tenia superoblidada. No sé, és posant-li aquells records que tenies i ara tornar... Serà raro a l'aigua tornar a jugar. És un orgull haver començat amb aquest projecte, tot i que no em sento part implicada amb tot el procés actual, ni molt menys, però bueno, som els que vam iniciar tot això. Et fa il·lusió veure que hi ha una continuïtat, que hi ha molts equips i que sobretot hi ha molta joventut que es dedica a l'esport gràcies a el que un dia vam començar nosaltres. Ara la gent que ho porta estan fent molta feina per tirar endavant això i és una cosa que si ells em valoren a mi o a nosaltres la feina que vam fer fa temps, jo amb ells els hi vull agrair. A mi m'agrada molt el waterpolo i jugo en els Benjamins. El club de waterpolo fa 15 anys i avui el celebrem aquí. Oh, sister of pearl, I wouldn't change if for the world. I'm tired of finding in another man's pointless war. So please keep up with it, just like you had done before. I can tell by the look you mean what you say, like a sentimental crook. It's tough to get away. If it even would matter, I would play every part, but I'm too over-eager and I just fall start. Fa uns 15 anys un dia ens vam juntar un grupet d'amics que havíem nadat junts, que havien nadat amb uns altres equips i vam decidir formar un equip de waterpolo. Si la intenció era passar una miqueta l'estona, fer els dissabtes més agradables i després del partit fer el que es diu el quinto tiempo. Hi ha baixos d'esforços i sacrifici, buscar sponsors i això. Vam aconseguir formar el segon equip de Sant Adrià, del Club Waterpolo Sant Adrià, i que avui en dia és l'únic equip que queda vigent. Ens agrada que es fomenti, que hagi crescut tant, que ara ja hi hagi escola, que hi hagi un altre tipus d'equips, que ja estigui màsters, que continuï fent esport. Orgullosos porque hemos conseguido llegar a crear una escuela, que era uno de los objetivos que hemos tenido siempre. Es el aniversario de los 15 años del Club Waterpolo San Adrián. Todo el auge de gente que hemos tenido, la participación, los niños, los padres, los veteranos, los absolutos, todo el mundo muy involucrado, todo el mundo dándolo todo, sonriendo, divirtiéndose. Al final eso es con lo que nos quedamos, ¿no?, de este deporte. El objetivo del waterpolo es pasarlo bien, disfrutar i aconseguir ser una pequeña gran família. Home, espero que sí, 15 anys més. El que no sé és si nosaltres podrem venir a commemorar els 15 anys més, però com a mi jo crec que sí, perquè no? Crec que hi ha una molt bona cantera ara. Entonces, continuem fent esport, salut i disfrutant del nostre esport que tant ens agrada. Estamos bastante esperanzados con que poco a poco vayamos creciendo un poquito más y hacer de este club algo grande.